activista social en defensa de la educación pública y vinculada a diversos movimientos sociales. Forma parte del Socialismo 21, del FRONSIL de Cataluña y del Comité de Apoyo al Movimiento de los Sindicatos Sociales de Barcelona. Y forma parte del grupo promotor de la ILP por una nueva ley del sistema educativo y catalán. Muy bien. Muchas gracias. Buenas tardes. A ver, la idea es explicar el por qué hemos hecho una iniciativa legislativa popular para una nueva ley de educación. Imagino que todo el mundo sabe lo que es una iniciativa legislativa popular. Es una posibilidad que tenemos la ciudadanía, si recogemos firmas de mucha gente, de presentar un proyecto de ley o un proyecto de bases de ley en el Parlamento y tienen la obligación como mínimo de discutirlo. Después aprobarlo o no, evidentemente dependerá de la correlación de fuerzas que hay en el Parlamento. Pero en todo caso, cualquier iniciativa legislativa popular que recoja las 50.000 firmas que se necesitan, el Parlamento tiene la obligación de discutir. Entonces, lo que hemos hecho nosotros ha sido hacer una propuesta de una nueva ley educativa. Y lo que voy a explicar es un poco por qué. Y para explicar un poco por qué, empezaría diciendo que para entender lo que está pasando en la educación en ese momento, que es algo que va mucho más allá de las leyes, de la ley, de la LOMCE, de los recortes, etc. Y es una cosa que está pasando también en otros ámbitos, como en la sanidad, por ejemplo, y es que el neoliberalismo ha entrado en la educación. Yo pienso que esto es muy importante de entenderlo porque es algo que tiene una dimensión que va mucho más allá de la escuela, de los profes, de si son 3 alumnos, 24, si nos pagan las horas extras o no, sino que tiene una finalidad que va a tener repercusiones reales en el futuro. Yo recordaría que si miramos la historia, veremos que siempre que hay un cambio social o político importante, este cambio necesita la educación para consolidarse. Vamos a ver, si pensamos en la República, que fue un cambio importante social y político, lo primero que se hizo fue cambiar la educación, hacer escuelas nuevas, nuevas metodologías, niños y niñas juntos, etcétera, etcétera, etcétera. Cuando vino la dictadura, ¿qué es lo primero que hicieron? Arrasar con toda la educación de la República y cambiarlo, sacar incluso físicamente a muchos maestros que fueron fusilados, fueron asesinados, pero lo importante es además que cambiaron todo el concepto. ¿Se oye bien o no? ¿Así? No, puc parlar. Puedo hablar así, ¿eh? ¿Puc parlar en catalán? ¿Todo el mundo entiende catalán? Sí. ¿Sí? ¿Segur? Vale. Que jo m'explico millor en català. Bé, estava dient que tot sistema polític i econòmic necessita l'educació per consolidar-se. Aleshores, què vol dir això? Vol dir que l'educació és una qüestió imprescindible per poder-se consolidar qualsevol tipus de canvi. Estava dient la República, estava dient el franquisme, si recordem la revolució de Nicaragua, que és el primer que va fer també una gran campanya d'alfabetització i canviar l'educació. Per l'altra banda, si recordem el cop d'estat del Pinochet, va fer exactament el mateix. El Pinochet es va carregar l'escola pública que hi havia a Xile i va muntar tot un altre sistema educatiu, etc. Bé, en aquests moments què està passant? Està passant que el neoliberalisme ha vingut, ens ha atacat i vol quedar-se. O sigui, aquest sistema que ha provocat la crisi, l'augment de desigualtat, els desnonaments, els aturats, en fi, totes les injustícies socials que coneixem, que és el sistema que se'n diu neoliberalisme, ha vingut aquí, es vol quedar i necessita l'educació per consolidar-se, exactament igual que qualsevol altre. I què vol aquest neoliberalisme de l'educació? Que el neoliberalisme de l'educació vol 3 coses bàsiques.
La primera és poder fer negoci amb l'educació. Què vol dir això? Mireu, l'educació mou milions de diners. Si agaféssim tot l'envolum de les construccions, els edificis, el mobiliari, el professorat, els llibres de text, els ordinadors, els menjadors, els transports escolars, les avaluacions, etc., la universitat, bla, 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 tot això mou milions d'euros. Si aquests milions d'euros els organitza i els gestiona l'Estat, ningú hi pot fer negoci. Almenys teòricament. No sé què és el grau de corrupció que hi ha hagut fins ara. Però en tot cas no hi ha capital privat que pugui fer negoci amb això. Perquè es pugui fer negoci, perquè la gent que té diners pugui invertir en educació i fer-ne negoci de tota aquesta qüestió de l'educació, es necessita privatitzar. I això és el que estan fent. O sigui, si mirem per un cantó els concerts educatius. Què vol dir concerts educatius? Concerts educatius vol dir escoles privades, absolutament privades, majoritàriament de l'Església, a més, algunes de l'Opus Dei, que funcionen amb els nostres diners, funcionen amb diners públics. O sigui, l'administració paga tot el professorat dels centres privats concertats i, a més, paga un tant per alumne. O sigui, que amb els nostres diners s'estan finançant centres que són privats i que, a més, cobren quotes als pares i mares, segreguen a l'alumnat que no pot pagar aquestes quotes, segreguen per origen cultural, etc. I, a més, transmeten una ideologia molt concreta, que normalment és una ideologia molt conservadora i molt de dretes. A Catalunya tenim un 40% dels nostres joves que estudien, nens i nenes i joves, que estudien a centres privats que funcionen amb diner públic. Un 40%. A Barcelona ciutat tenim un 60%. Més de la meitat de tots els nens i nenes i tots els nois i noies es veuen obligats a estudiar en centres privats que funcionen amb diner públic i que cobren quotes. Això què vol dir? Això vol dir, per un cantó, que tenen possibilitat de fer negoci, per un altre cantó, que segreguen per classe social, los ricos con los ricos, los pijos con los pijos, los blanquitos con los blanquitos, i los pobres con los pobres, los negritos con los negritos, etc. O sigui, és una forma d'exclusió i de divisió social a dins de l'educació. Aquesta és una manera de privatitzar, aquest és un dels objectius del neoliberalisme, però també és un dels objectius de la llei catalana d'educació, de la LEC, i és un dels objectius de la LOMCE, de la llei verd que ve de Madrid, i és un dels objectius de les retallades, perquè les retallades s'han fet només en els centres públics, no s'han fet en els centres privats. Mireu, en els últims 4 anys ha disminuït més del 20% la inversió a l'educació pública. Però en aquests 4 anys, només en els 17 centres privats de l'Opus de Catalunya s'han gastat 100 milions de diners. D'euros, vull dir. 100 milions d'euros han anat només per 17 escoles de l'Opus. 17 escoles. Imagineu totes les altres que hi ha. Això és una de les maneres de privatitzar i això és un dels objectius d'aquest neoliberalisme, però a més amb l'agreujant que les nostres lleis avalen tot això i permeten que això sigui d'aquesta manera. Altres maneres de privatitzar, tot el que són externalitzacions. Quan jo vaig entrar a l'educació, per exemple, les feineres eren de la Generalitat, o sigui, eren pagades, eren empleades públiques, igual que ho érem el professorat, igual que ho eren els conserges, igual que ho era absolutament tot el personal que treballava. Ara ja només queda una part del professorat que sigui funcionari. Tots els altres ja està, la neteja està
externalitzada. Què vol dir això? Vol dir que se li paga amb aquest diner públic a una empresa privada que és la que gestiona la neteja, a una altra empresa privada que gestiona el transport, a una altra empresa privada que gestiona els menjadors, a una altra empresa privada que gestiona els ordinadors i el manteniment, a una altra empresa privada. Aneu veient què vol dir tot això de l'externalització també en l'educació. Les universitats privades estan proliferant per tot arreu. L'augment de les taxes universitàries a l'alumnat no és res més que pagui qui vulgui estudiar i que qui no tingui diners no estudiï. Aquesta seria una de les qüestions importants. Aquesta privatització, que també passa a la sanitat, el que està fent són, bàsicament, i penso que això és el més important, és trencar el que nosaltres en dèiem la igualtat d'oportunitats, que últimament havíem tingut. O sigui, de fet, portàvem gairebé 25 anys, els últims 10 anys menys, però com a mínim després de la dictadura, amb la transició, es va inaugurar una època que s'havia aconseguit, almenys aquí a Catalunya, jo penso que a la resta de l'Estat també, però aquí segur, s'havia aconsegut que els fills i filles de treballadors poguessin anar a la universitat si volien. Era la primera vegada en aquest país que això era possible. Bé, això, a partir d'ara, si les coses no canvien, ja no serà possible. I no serà possible, una, perquè no tindran diners les famílies per poder pagar als treballadors i treballadores les taxes de la universitat, però també perquè tindran més dificultats per arribar-hi, perquè si tots els diners es van dedicant cada vegada més als centres privats i es van deixant als centres públics que caiguin, que tinguin menys qualitat, que tinguin menys recursos, que tinguin més alumnes per aula, que tinguin menys professorat, etc., cada vegada serà més difícil que tots els alumnes puguin arribar. Jo no dic que hi hagin d'arribar tots, però que tots puguin arribar, que això és la igualtat d'oportunitats, que vol dir que independentment de si neixes fill de banquer o fill de treballador, si vols, pots anar a la universitat o pots estudiar el que vulguis. Aquesta és una de les coses, una de les conseqüències negatives. El segon objectiu d'aquest neoliberalisme és una qüestió molt més subtil, però jo penso que molt important, que és el control ideològic. Mireu, l'educació no només ensenya a sumar, restar, dividir, on estan, jo què sé, l'Àsia i els països i les fórmules químiques, etc. L'educació, tant si es vol com si no es vol, transmet ideologia. I allò que s'ensenya, si es fa més classe de matemàtiques que de filosofia, o es fa menys classe d'història i més d'una altra cosa, això també té a veure amb la ideologia. I què està passant en aquests moments? En aquests moments està passant que aquesta esbranzida del neoliberalisme el que vol és que allò que s'expliqui a les escoles i en els instituts i a les universitats estigui al servei de les empreses, de les necessitats del capital i de les empreses, no de les necessitats de les persones, no que faci persones lliures, amb esperit crític, sàvies, cultes, creatives, etc. No, el que vol és una elit, aquesta elit que n'hi ha en aquests centres privats, aquestes universitats privades que podrà fer tots els estudis, que seran els futurs governants econòmics i polítics del país, i després molts treballadors i treballadores precaris que sàpiguen el mínim i sobretot que siguin tranquils, que no pensin gaire i que no protestin gaire. Aquest seria l'objectiu. I com s'aconsegueix això? Doncs mira, s'aconsegueix controlant allò que s'ensenya en els centres educatius. I com es fa això? Això es fa a partir de les lleis, per un cantó, i a partir d'una cosa que està passant actualment, i és que les empreses i els bancs estan entrant en les escoles. Per exemple,
La Fundació La Caixa està fent material didàctic perquè el professorat pugui, se'l baixi i el transmeti als alumnes. La Caixa. Sabeu quins són els valors que poden transmetre els bancs i les caixes avui dia? Estan traient la filosofia, que és una de les assignatures que ajuda a pensar, i estan posant una assignatura que es diu emprenedoria. Heu sentit a parlar de l'emprenedor? ¿Sabéis qué son los emprendedores? Bueno, los emprendedores son futuros trabajadores absolutamente precarios, sin contrato, autónomos, sin seguridad social, que van a trabajar cuando a la empresa le dé la gana y van a dejar de trabajar cuando le dé la gana. Pero a esto le llaman emprendedores. Pues ahora en las escuelas y en los institutos hay una asignatura de emprendeduría en donde a los, fijaos el sinsentido. Los chavales de formación profesional que están haciendo ciclos formativos, me contaba a mí un alumno hace muy poco, aquí que se hace una charla como esa, dice, están locos. Nos están enseñando a montar empresas, o sea, los alumnos de los ciclos de formación profesional, que no tenemos un duro ni lo vamos a tener nunca, estamos perdiendo el tiempo estudiando cómo montar una empresa, como si el día de mañana todos vamos a ser empresarios. Nadie va a ser empresario, es evidente que nadie va a ser empresario, o como mínimo las posibilidades son poquísimas. ¿Qué es lo que deberíamos enseñar en vez de enseñar eso? Lo que deberíamos enseñar a estos jóvenes es qué es lo que está pasando, quién se queda el dinero y qué hay que hacer para darle la vuelta a la situación. No hay que enseñarle a ser empresario y ponerle la idea de que como trabajador autónomo y precario es igual que un empresario y así se queda tan feliz. O sea, lo que están haciendo es engañar a los jóvenes para que aspiren a una cosa que realmente es imposible, pero no enseñándoles exactamente qué es lo que pasa y qué es lo que deberían hacer. Eso es la transmisión ideológica. Y eso lo están haciendo en las escuelas, lo están haciendo en los institutos y lo están haciendo de las dos maneras. Una, poniendo leyes que sacan menos horas de filosofía, menos horas de dibujo, menos horas de música, menos horas de tecnología, menos horas de todo aquello que es creativo y puede enseñar a pensar, y más horas de todo aquello que es práctico,